Com en molts altres sectors, les noves tecnologies marcaran un abans i un després en el turisme. El model clàssic d'agències de viatges i de turoperadors majoristes està cada vegada més desfasat. Ara el consumidor té molt poder i hotels, agències i companyies aèries s'adapten a les demandes dels clients i cada cop més ràpid. Ja fa temps que el sector turístic sap que l'èxit de les seves propostes depèn cada vegada més del que en diguin els visitants a través de les xarxes socials i les webs de recomanacions. L'oferta planificada i els catàlegs estan en vies d'extinció i per això el principal repte per a aquestes empreses és el d'adaptar-se contínuament a la demanda. És una de les conclusions del Fòrum de la Transformació Digital al Sector Turístic presentades avui. Quan es parla de turisme de ciutat, no es pot oblidar que parlem de visitants connectats a internet sempre que volen a través del mòbil. ¿Cuáles son los momentos móviles que vamos a tener? Que pueden ser en llegada en aeropuerto, que puede ser en el transporte, que puede ser en un comercio. El hotel ahora va a ser un punto interesante de agregación de experiencias y contenidos. Els restaurants amb taules que tenen connexió a internet i els hotels amb assistents virtuals a l'habitació també seran cada vegada més freqüents. Amb tot, els especialistes recomanen a les empreses no confondre tecnologia amb un bon servei. Haurem de ser un xic cor fort, que diuen, per aguantar l'impacte de no caure amb la gadgetomania, de fer portes d'hotel que s'obren quan deixes anar l'alè, quan ningú t'ho ha demanat.